Bueno, ara un ai. Uns quants camions de grava i això ho arreglem ràpid. És que aquí ara per baixar per aquí la feina que tindrem, No sé si tirar-la per aquí i que vagi rodolant. No, home, no. He arribat a la font. Sí. Poema del Verdaguer. Pont de la Fagina. Pont de Llorers. No sé si... Digues de Sant Cugat. Quieta. Un jardí vertical. Sí. Ara ve aquí. Que ara podem dir allò de com al Vallès no hi ha res. Com al Vallès no hi ha res. Això està molt bé, aquesta. Sí que està bé.